La capella de Sant Magí és, sens dubte, un dels espais de culte més curiosos del nostre país. De fet, en origen ni tan sols era una església. Al portal de muralla, per on es deia que Magí hauria fugit de Tarragona cap a la Brufaganya, s'hi va col·locar un petit altar dedicat al sant. Temps després, s'hi bastiria una capella, ben bé dins la muralla romana. De tots els elements que encara s'hi poden veure, sorprèn el munt d'embarcacions que pengen del seu cel estrellat. Però què hi fan aquí? Què té a veure el sant amb el món del mar? La Tarragona d'avui és ben diferent de la de temps passats. Durant segles, la ciutat no s'estenia més enllà de l'actual part alta. De muralles endins, hortolans i pagesos vivien al voltant del portal del Roser i el carrer Major. Des d'aquí i fins al portal de Sant Antoni era la part on es concentraven els pescadors i mariners de la ciutat. De fet, no ens ha d'estranyar gens aquesta ubicació, donat que durant molt de temps van avarar les barques de pesca a la platja de la Rabassada. Al barri s'hi venerava la Mare de Déu de la Mercè, patrona marinera a casa nostra, abans que s'introduís el culte a la Verge del Carme, patrona de l'Armada Espanyola. L'any 1299, els monjos de la Mercè van fundar el seu convent a tocar del barri, on s'aixeca l'actual Palau de la Diputació. Eren ells, els mercedaris, els encarregats d'alliberar els cristians capturats a les costes pels pirates barbarescos, pagant, esclar, els rescats. La imatge de la mar era molt diferent de la que tenim avui dia. Del mar arribaven els perills, els corsaris, els exèrcits, les epidèmies. La vida dels pescadors era especialment dura i atzerosa. La gran majoria no sabien nedar i a la por de ser capturat pels pirates s'hi sumava la dels naufragis. Indefensos dins de les seves petites embarcacions de vela i rems, quan la mort començava a ensumar-se, més d'un pescador s'encomanava al sant del seu barri. Espantats, enmig d'una sobtada tempesta, feien promesa d'oferir un exvot a Sant Magí si se'n sortien sans i estalvis. Aquests exvots mariners solien ser maquetes de les seves embarcacions i es penjaven al sostre de la capella en record del benefici rebut. I així fou com, a poc, el sant ermità es va anar convertint en un dels sants del barri pescador de Tarragona. Una devoció sense altar a la catedral, però molt popular estant a la mar.